Cuina de càmping. Avui, amanida de pesto amb pasta. O pasta, pasta amb pesto. Tenim un llibre aquí, llibre de cocinar en el càmping, i ens farem una amanida així guai per poder anar, pues, jo què sé, per exemple, de pícnic. I el que passa que farem la nostra versió, d'acord? Aleshores, us explico els ingredients. Aquí tenim ou. Uf. Aigua. Pesto. Pesto. Ceba. Cebollet. Desunyol. Desunyol. Formatge. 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 Tomàquets. Tomata. No sé. I pasta. Pasta. Que acaba el tomàquet. Pasta. I, atenció. Un moment, que ens ha caigut el tomàquet. Que hem perdut el tomàquet. I atenció, una bombona extra de gas per si se'ns acaba. I ara us ensenyo la nostra cuina. I aquesta és la nostra cuina d'exterior. Tachan! Mola molt, molt fàcil de portar, molt fàcil d'utilitzar. Aleshores, el que farem és posar la bombona, d'acord, aquí. Que té direcció. Sí, no la pots posar de qualsevol manera. Aleshores, ara la bloquejarem. I ara aquí surt el gas, flama, patapam. I el primer... Cau el tomàquet! La cassola. Posem la cassola a bullir i tirarem la pasta. Ara que comença a bullir, tirarem la sal. Jo sempre la tiro primer a la mà i després la poso. No sigui cas. Perquè si no, igual salo a tope. I tirarem una mica més d'un quart de pasta. Sí, una mica a l'oj. Bueno, depèn de quants en sigueu, també. O per si vols... Les receptes se les fa cadascú a la seva... O també per si vols després deixar-ne feta ja per la mà. Això també. Això podria ser quasi un crim, però vale, no passa res. Doncs ara la deixem que es cogui, el que posi aquí, que posa uns 9 minuts, i després continuem. Adornem. Jo estic aquí esperant, així veia si em venen uns ocellets a posar-se a sobre. Però porto tota la tarda i no han fet res. Jopeta. Mentre es cau la pasta, anem a aprofitar el temps. Nosaltres teníem un pollastre a l'ast que ens va sobrar d'ahir, i aleshores l'hem tallat així petitonet per posar-lo a l'amanida, i ara el que farem serà tallar un parell de les cebetes tendres i els tomàquets, i els posarem aquí per reservar. I ja està, ara li posarem un raig d'oli i esperarem a que s'acabi de coure. Que ens hem despistat, que havíem de posar aquí la colombina estiu, la d'allò, i ens hem despistat. Aquí la teniu, ja quasi al final, però és el que hi ha. Quan li queda? Li queda res. Porta 10 minuts i en 5 minuts. No. 5 minuts. I vas preguntar i diu, ja està, ja està. No, ja quasi està. Sí, ara sí. L'anirem a colar, la colarem fora de càmera perquè necessito ajuda i tenim quatre mans entre les dues. I tornem de seguida. Doncs ara, acabem de colar la pasta, la volem refredar, però si la deixem refredar així quedarà un emplastre. Aleshores el que farem és l'abocarem aquí, que és on ho servirem tot després, i li tirarem tota la salsa i remenarem, de manera que amb l'oli... Vinga! No podré. Aquí, jo anava fent com si no res. Doncs això, tirarem una mica, potser no tot, perquè no hem fet tant de pesto, però... Tanta salsa. Tanta... Bueno, tants... Tants espaguetis. Això. Tornillos. Sí. Doncs això, li posarem una mica. A més, això, el pesto normalment té un sabor molt fort. N'hi ha diversos. A mi aquest és com el més comú. Després hi ha un altre que li diuen el genovès, i que a mi m'agrada molt. I després hi ha el pesto sicilià, que pica, però està molt bo. I després hi ha el pesto rosso, aquest, que és de color. És el de Sicília, el pesto rosso. Doncs això, el que farem és, abans de que refredi la pasta, farem, ho remenarem bé perquè no quedi tot emplastrada, i ho deixarem, clar, nosaltres aquí estem a la muntanya, en 2 minuts això estarà tebi, d'acord? És una amanida tèbia,
Però és una amanida que també te la pots emportar, potser no amb aquest formatge, sinó amb un altre tipus de formatge. Ensenya'l, ensenya'l bé. Mira. Nosaltres li posarem aquest. Però li pots posar un de més sec i te l'endús de pícnic, d'acord? Te'l pots endur amb un tàper i te'n vas d'excursió i ja està. Fantàstic. Doncs per acabar, els ous que us hem dit, els tallem una mica així i els hem fet durs. Els tallem aquí. Uf, en francès. Uf. Com de uf, uf. D'un gos, doncs això. Els guardem aquí i ara muntar l'amanida és tan simple com això. Aquí tenim la pasta. Posem tota la cosa, diguem-ne. El pollastre, la cebeta, el tomàquet. Remenem una mica. Remena, remena, nena. Calla, calla, que aquí... Bueno, ja ho distorsionarem, si no. Calla, calla. Vale, i ara aquí, per exemple, per dalt, li podem posar, jo què sé... Els huevos. Ja. Sí. Això sí, jo, per exemple, si vaig d'excursió, de pícnic, no m'enduria ous, sincerament. Però avui, per exemple, que estem aquí en el càmping, que és per un sopar, doncs sí. I ja està. A no ser que te'n vagis d'excursió i sigui més de desembre, que llavors no passa. Ja ho tenim. I el formatge? El formatge. Sí, ja ho tenim aquí, no jo aquí. Jo aquí porto... El formatge. 3 hores bevejant amb aquest formatge. Sí, sí, i ja està, calla, ja està, calla, ja calla, ho calla, tenim, calla. Ja ho tenim. Calla, calla, no ho tenim, no ho tenim. Era una mà. El formatge doble creme. El formatge aquest de doble creme. Tipo capricho. Tipus, sí, s'assembla al capricho dels déus, diguéssim. Aquí en el llibre posa mozzarella, però com que no en tenim... Sí, depèn. Clar, aquí és que a França, doncs, està bé un formatge francès, potser, jo que sé, a la manxa un manchego, doncs una mica a cadascú el que tingui a mà, no? També està bé, sí, quan viatges, provar les coses de la zona, perquè el que tens a casa ja ho tens tot l'any. Acaba de passar un pajarraco. Que tenim el colombino allà posat amb un cebo per fer-li una foto amb un ocell. I no hi ha manera. 5 hores aquí i no s'ha aparegut ningú. Bueno, ara perquè estem nosaltres aquí, però... Sí. Ara sí. Ara sí. Ara anem a sopar. Bon profit, que vagi bé. Ja ens direu als comentaris aquí baix què tal ha anat. I això, subscriviu-vos, dineu-lo i like i totes aquestes coses, vale? Adeu!